Portem dos partits de la porteria zero, bueno, amb un gran Massí també, que ens està ajudant moltíssim, o sigui que molt contents per aquesta consistència i esperem seguir així. Quan començàvem intentàvem no cal fixar-nos en el rival, però sabíem que era un escenari i un rival idoni per continuar sumant i continuar cap amunt. A part, ells els hem enfonsat encara més perquè amb 0 punts no surten d'allà baix i lògicament sí que és un rival molt especial. Vull remarcar com a capità la importància que el mini estigui així, sobretot també en aquests partits, perquè a nosaltres ens et posa 100. Som molt joves, però aquests ambients els hem de començar a viure i donem moltíssimes gràcies i esperem que la gent segueixi venint i és per el que juguem, perquè la gent ens vingui a veure i ens vegi progressar. Sí, la paraula és aquesta, és un jugador diferent, el Denis. En aquesta posició interior ens fa molta falta perquè sap aguantar molt bé la pilota d'esquena i sap anar cap endavant quan toca. Penso que és un gran fitxatge, ja l'esperàvem durant tot l'estiu i esperem que ens segueixi jugant d'aquí endavant als altres partits. És un jugador que jo vinc jugant amb ell des de juvenil, és un porteràs. Joga amb els peus, és immillorable i a part és un gat, sota els pals és un gat. Ens està ajudant molt, li estan sortint les coses molt bé, animar-lo que segueixi així perquè ens fa molta falta. Bueno, jo crec que en línies generals l'equip està molt bé en totes les línies, defensivament, atacant, i estem molt segurs darrere i això ens dona moltes ocasions en atac i bueno, hem de seguir treballant. Bueno, si el mini està ple, la gent ens anima, sempre ens dona un plus de motivació i espero que sigui així tot l'any, no? Que la gent, el soci, pugui venir tots els partits. Segurament sí, perquè l'afrontava amb moltes ganes, amb molta il·lusió i jo crec que aquests partits són els que li agrada jugar als bons jugadors i res, a veure si podem seguir en aquesta línia. És pràcticament un somni, no? El que somies de petit, doncs arribar al Barça ho veus molt lluny, però ara estàs aquí i una alegria immensa, moltes gràcies a tota l'afició que ha vingut i estem molt contents per tota l'afició i per l'equip, pel cos tècnic, per tothom. Segurament és el partit més senyalat de l'any, no per importància, però sí pel rival, per l'entitat i per tot això. I bé, l'afrontava amb moltes ganes i jo crec que hem donat la talla.